Des del Consell Comarcal i el Consorci Sigma s'han iniciat un seguit de reunions informatives per als pobles de la comarca que ho vulguin per parlar sobre el model comarcal de recollida de residus. Un dels consistoris interessats a explicar als seus veïns algunes de les propostes que es duran a terme en qüestió de residus és el de Sant Joan les Fonts. Aquest dilluns la Canya va acollir una primera reunió a la que hi van assistir una vintena de veïns. Precisament una zona de la Canya, la Roreda, ja ha acollit una prova pilot amb contenidors tancats. Com s'irà implantant aquest model? Que en el seu moment ja es va optar, Sant Joan les Fonts va optar pel contenidor tancat, llavors aquí nosaltres venim a acabada de veure doncs, aquest model. Alguns dels temes tractats a la reunió des del Sigma van alertar, per exemple, en el cas de Sant Joan, l'augment que suposaria pel consistori el pagament pels residus comparant el 2019 i el 2024, pagant les mateixes tones ara a 37.000 euros i d'aquí a 5 anys a 64.000. Una de les línies que seguirà el nou model comarcal que es proposa és penalitzar aquells qui no reciclin correctament. Aquesta problemàtica l'hem volgut recollir, pensem que és important, i el que estem preparant és models que el que facin és penalitzar els que no ho fan bé. Avui Sant Joan acull aquesta mateixa reunió al Centre Sociocultural, mentre que demà serà el torn de Begudà a les escoles, a 2:15 del vespre.